criminal. Amics de Hell Contest, bona nit a tots. Molt bona nit. Avui és un dia molt especial perquè tenim un convidat top, un dels puntals del Hell Contest. Bueno, Miguel Gel, òbviament. No només això, sinó que avui com a extra també vos anem a presentar el nou set de gravació. On a partir d'ara farem totes les cates a nivell una miqueta més pro perquè mos flipen una miqueta més. Què vols dir, Miguel? Res, que està molt bé. Anem a ensenyar-vos uns plats que estem elaborant dia a dia, després d'aquest confinament que anem a passar, evidentment, i res. Bueno, nosaltres amb esta ja veig el que Miguel mos ha fet en la cuina i duguem una hora en unes ganes increïbles d'estar tot el que mos... Espectacular. Bueno, així que sí, más historia, per favor. Anem allà. Felipe Badur Mireu. A ver, Miguel, vas tu, diguem-nos, què collons és això? Què tenim així, Miguel? A veure, primer que res, abans del confinament, vam macerar un oli d'oliva, verge extra, en 10 Carolina Reaper, sequets. Este oli l'han tingut uns 50-60 dies que portarà així marinant-se, i a més li hem afegit una ventresca d'atún en pimienta i després moixama. Això ha estat marinant alrededor d'uns 40 dies en l'oli Carolina. Locura! Entonces, res, és menjar típic que trobem per qualsevol lloc, però en el toc que li donem nosaltres de gel, En un toc Hell Contest. Bueno, pues eso vamos a servir en esa dos. Sí, senyor. Que són molt dios. Res, això ho podeu preparar en casa, se pot preparar qualsevol tipus de sardinetes, jo he preparat també un formatge curaet molt bo, el que vulgueu. Evidentment, heu de preparar l'oli, mínim de maceració entre 25 i 30 dies, per a que doni un toc picant efectiu, i res, qualsevol tipus. Jo Aquest és el crec més fort. que efectiu és a partir de 7 dies. 50 dies després és animal no, criminal. I bueno, le ha ficat les boletes de pimienta para decorar, però el que pica en veritat és ese oli animal de Carolina. L'oli de Carolina Reaper té una peculiaritat i és que passen uns certs dies i no pica, però arriba un dia en el que fa clac. I catapum! Un impàs i diu clac. Bueno, ¿qué pasa o qué? I el millor és que tu te'l fiques en la boca i no pica. I en qüestió de 10-15 segons comença a agarrar-te el picor a la gola. Anem a provar ja. Hombre, de primeres de sabros está brutal. Increïble. L'olor. Uau. Que viene. Me ha bueno el oli de Carolina Reaper, el punt que li dona tot, tio. Perquè aprovamos de casa el oli este i és que és algo indescriptible. Ara, qüestió de 10-15 segons, comença. És que estic notant el picor en la part superior de la gola. Sí, penetra molt. Sí, és increïble. Digue'm, com sempre, fas coses que se puguen menjar. Jo soc d'aixòs que ens agrada el picant de manera molt animal, i això no ho és, però està a un nivell molt familiar. Sí, evidentment, tots els plats que anem a preparar se podran menjar a qualsevol tipus de públic, evidentment. Repetiria i repetiria. Piquen i sempre preparem algo especial per a Jordi. Això ja ho dic ja d'entrar. Sempre ficarem un toc, un puntet més. Però molt bo, Uau. Us dic, Boníssim. el que he notat jo és que la moixama penetra molt més el picant. És un puntet més que li dona. El peix m'agrada superbé, tio. Superbé. I és que això punxat que té la moixama li dona... És com que això, el que tu dius, que la moixama com que absorbeix. Sí. I potència molt de sabor. Després ho veurem perquè sé que després tenim carn per a després, veritat? Sí, al final. Ara m'ha deixat de dir jo que el peix és de 10. Increïble. Bueno, tampoc anem a fer molt més llarg. Què vos presentes per a després? Què tenim per ahí? Després tenim un plat que va tindre molt d'èxit durant el meu confinament, que va ser l'aguachile. L'aguachile és un plat típic de mexicà. Així en València el coneixereu, l'aiguachile. I vaig penjar a la pàgina web del Hell Contest, vaig tindre una crítica d'una xica de Mèxic, evidentment, i l'hem rectificat. Hem llevat la soja, perquè me va dir que ficar-li soja a l'aguachile és com ficar el chorizo a la paella. Evidentment li hem fet cas, perquè els professionals són ells, evidentment, i hem fet la versió del Hell Contest en tombarrollos, 3 varietats més de vites picants, marisc i llima, res més. Quines tres Vale, pues per favor, trobamos ese plat d'aiguachile. Quins vites té?
Ai, tenedors, per favor. No. Els altres vitets són els vitets que podem trobar en qualsevol comerç. Vale, el tombarrollo, que és de mena agrícola, vale, cultiu propi, i després tenim... Es paga tot. Però vaig a fer una rectificació. En veritat, el tombarrollo es ve de la família del tio Aki. Ja no sé, El tío Tom Barrio és el comandatore. molt bé, pues... Jo vull provar això. Ja sí, que nervioso! Així tenim un jalapeño encurtit que tenim, ¿vale? El tombarrollo este, que és de color roig, evidentment. Estem parlant d'unes 45.000 unitats escovers, una cosa que pot picar. El jalapeño este crec que té un poc més, un jalapeño encurtit d'una marca mexicana que sol gastar jo, ¿vale? I després tenim un salpicón de marís en llima, res més. Endavant. Anem allà! Ànsia! No, home, no escudelles. Simplement has de carregar la cullera, que se queda la llima. Val. Jordi, jo he de tocar menos. A veure, tinc que agarrar així, no? Evidentment, i el trosset de pas per després per acompanyar. Pues jo ja el tinc. Hòstia, que bueno. És com un salpicón, però a altre nivell. El cítric, és el salpicón? El cítric li dona tot. Brutal. Molt bo. Simplement has de carregar la cullera, que se carrega bé de llima en companyia de tots els components i a disfrutar. Com sempre vos dic, picant per de la família. Ja farem uno per al tio Shane, més animal. Però vamos, tio, que de sol en vez de maria, quatre plats. Està. L'home li està caigant dels mocs, però no és per res, simplement és per picant, no passa res. El jalapeño curtit, El jalapeño té No, bo. un nivell molt bo. És que és una cullera molt bona, molt fresca,